Població per població, amb les diferents entitats, informant del que fa cada una, informant de tot el que fa falta, diguéssim, per sortir dels dubtes sobre la independència. Per sortir dels dubtes, perquè ja n'hi ha prou d'estar esperant que el nostre senyor plogui i que ja n'hi ha prou. La gent s'ha de convèncer, però s'ha de convèncer a peu de carrer. El dia a dia, el parlar a la gent. La gent està cansada de pagar impostos a Espanya, ens estan sangrant com a sangoneres i nosaltres estem aquí, els braços cruzats, i la majoria de gent que no ha vingut avui al sofà. I a mi això em fa molta ràbia, molta, perquè tinc molt de sentiment per a Catalunya. I soc de fora. I pareix mentira que una persona de fora faci la feina que ha fet i la majoria de gent es quedi al sofà perquè fa fred i que no puguin sortir al carrer, passi el que passi, per a demanar alguna cosa que és per a ells, per al futur dels seus fills, per a la nostra terra, per a la que lluitar els nostres avis i la que nosaltres ens han deixat prendre i que no hi ha manera que pugui la gent reaccionar ja d'una vegada, sortir al carrer i cridar independència. I que llavors ens portin com a ninots des d'unes bandes a les altres, de fer estelades, de fer això, de fer allò, de convocar congregacions, de convocar actes, per a dir què? Per a dir què? Per a figurar? Ja en tenim prou, el poble. Ja en tenim prou. Jo he fet guàrdia, jo he anat a manifestacions, no me'n perdo cap si puc, perquè soc de poble, perquè pago impostos com tothom. I soc de fora. I la veritat, me sento catalana perquè vaig néixer a Occident, soc d'Occitània, he vingut aquí perquè és l'últim poble, segons tothom, de Catalunya, m'agrada el Canà, me vull morir aquí, li vaig dir al senyor alcalde, al nostre senyor que està aquí, i a tota la gent dels pobles, m'és igual, me moriré al Canà, m'agrada el Canà, tenim la mar, tenim la muntanya, tenim la millor regió del món, per què no l'aprofitem? Per què? Per què la nostra terra està llançada com està? Per què no ens deixa la Generalitat fer obres i fer coses? Tenim aquí el Canà Platja, que està morta de fàstic, i no ens deixen caminar, no ens deixen per la nostra passa. Què passa? Que paguem per a què? Per a que els altres s'omplin les butxaques? Envien una persona que ha robat un pollast al supermercat a la presó, i tota la gent que està dalt està robant milions al poble i nosaltres morint de gana. On està la gent? Ens hem de deixar xafar. Som nosaltres que els votem. Per què no surt la gent al carrer? Perquè no tenim informació. Perquè contra menys informació tenim, més burros som. I menys ens interessa informar-nos. És molt fàcil, la caixa tota i la ràdio manipular-nos. La gent hauria de sortir i de mirar les coses per ells mateix i no creure en la tele. I amb això acabo el meu sentiment català. Visca Catalunya, lliure ja! Visca! Aquí i a la Xina. Bé, ja